Aquesta diada, Esquerra Republicana de Catalunya s'ha desmarcat de l'acte institucional i ha fet la seva ofrena floral abans que la resta de grups polítics i entitats ciutadanes. El motiu és el rebuig de la presència d'alguns partits i entitats bel·ligerants contra Catalunya i el català. És important que anem units i quan més forts siguem i quan més junts hi anem millor, però jo crec que estem en fase de fer evident i de visualitzar els moments complicats que està passant el país i la seva llengua. En un moment on fins i tot el català està perseguit i està en perill, jo crec que cal posicionaments molt clars i molt ferms. Aquesta jornada ha estat especialment reivindicativa davant la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en detriment de la inversió lingüística i la reforma de la Constitució que creuen que atempta el govern de Catalunya. Sota l'escultura al vent, que simbolitza una senyera en moviment, els independentistes han reunit militància i simpatitzants per rendir homenatge als patriotes catalans i fer una crida al compromís amb el país i la llengua.